Aquest és el pare. Aquesta és la mare. Aquest fa les sopes. Aquest se les menja totes. I aquest és el caganiu, que fa piu, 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 que no pot pujar al niu. Aquest és un, aquest és l'altre. Tant és aquest com aquest altre. Aquest fuig, aquest l'encalça, aquest s'ho mira, aquest s'hi gira, aquest s'hi ageu i aquest fa 10. L'1 va anar a casa del 2. Tots plegats van anar a buscar el 3, que ja els esperàvem el 4, perquè a les 5 en marxaven 6, que havien d'agafar el tren de les 7, però el 8 els va entretenir i van haver d'agafar el tren de les 9 i és per això que van arribar a casa a les 10. L'1 va anar a casa del 2. Tots plegats van anar a buscar el 3, que ja els esperava amb el 4, perquè a les 5 en marxaven 6, que tenien 7. Però el càntir és 8, perquè encara és 9 i encara és 10. A les 11 l'han d'anar a pagar perquè a les 12 tanquen. Dit 1, dit 2, dit 3, dit 4, dit 5, dit 6, dit 7, dit 8, dit 9, 20. El primer, per més coix que sigui, va al davant. El segon ve de la farina. El tercer, 3 terces fan una carnissera. El quart és parent de l'hora i el quint, moneda falsa fa mal trinc.